La plataforma Església pel Treball Decent ha convocat una concentració per quart any consecutiu amb motiu del Dia Mundial del Treball Decent. Ens tornem a trobar amb una crisi, en aquest cas ara l'economia es troba en una situació pandèmica, per tant, amb més incerteses que mai, però que per nosaltres, per les persones, les famílies que acompanyem, està plovent sobre mullat, perquè la crisi social no havia passat, que els camins continuen estant molt marcats i que no tothom té les mateixes oportunitats i que necessitem canviar de camí. Una trentena de persones s'han concentrat amb la voluntat de denunciar que no tothom té les mateixes oportunitats laborals. Per demostrar-ho, s'ha traçat un camí a terra on 5 persones han anat trobant obstacles per arribar fins a la feina desitjada. Aquests obstacles són una realitat per una part molt important de la societat i s'han vist agreujades a causa de la Covid. Ja de per si abans de la pandèmia doncs, no hi havia molta bolsa de treball, sobretot per una persona que no té experiència. Ara, després de la pandèmia, encara la situació és pitjor. Hi ha menys oportunitats de treball i quasi totes les oportunitats de treball et demanen una edat mínima i una experiència mínima d'un any, 2 anys. Llavors, per una persona que no ha treballat en la seva vida i que, per exemple, ara mateix estic de pràctiques, doncs és molt difícil trobar feina. Els experts pronostiquen que les conseqüències de la Covid seran molt més dures i això provocarà que encara més famílies es vegin abocades a l'exclusió social. Per això, Església pel Treball Decent reivindica una feina digna i estable per a tothom.